La incidència del càncer de mama a Balears creix any rere any com a conseqüència de l'augment de la població i del seu envelliment. Això fa més important encara diagnosticar la malaltia el més aviat possible. Fins al mes de setembre, de les 60.000 dones d'entre 50 i 69 anys que haurien de ser citades pel programa de detecció precoç de la Conselleria de Salut, pràcticament la meitat ja han estat citades. L'any passat, a les mateixes dates, havien estat 4.500 dones menys. Vàrem tenir una manca de radiòlegs a diversos hospitals. Tenim un anell radiològic que també és pioner a tot Espanya, que permet compartir les proves radiològiques entre tot qualsevol dels nostres centres, de tal forma que se pot llegir l'ecografia des de qualsevol hospital. Segons les previsions, en acabar l'any s'hauran sotmès a la mamografia preventiva envers del 70% de les 60.000 dones de les previstes per enguany. I l'objectiu és, l'any 2021, assolir el 100%. El pròxim dissabte se celebra el Dia Mundial contra el Càncer de Mama. Per aquest motiu, avui han penjat un llaç rosa a la balconada de l'Ajuntament de Palma.